Hola, benvinguts a la llibreria Les Voltes, al nostre canal de YouTube i a les nostres xarxes socials. Avui tenim la sort de comptar aquí amb en Martí Gironell, un dels nostres autors cèlebres, que compartirem una estona xerrant d'aquest Paraula de jueu. Benvingut. Gràcies per convidar-me, em fa molta il·lusió ser-hi. Doncs mira, ens fa molta il·lusió perquè dèiem que aquest llibre ja fa unes setmanes que volta per les llibreries, però segueix donant temes de conversa, segueix fent ressò a les xarxes perquè et bellugues molt, perquè et veiem arreu parlant-ne, perquè veig que també a les xarxes sempre busques allò, crear alguns enigmes perquè els teus lectors puguin dir això us sona, Sí. a què us recorda. I a sobre tot trobo que és molt més sorprenent perquè és una novel·la que arrenca d'aquell primer pont dels jueus, que per tant allà va començar aquest fil que encara avui anem estirant. Sí, tens raó amb tot el que dius, perquè jo crec que hi hem de ser-hi molt sempre present en les oracions dels nostres lectors, hi hagi pandèmia o no. Això és una constant que he mantingut sempre d'ençà el pont dels jueus, ara que el veig aquí, aquesta realitat del 2007 fins a dia d'avui. I per tant, tot el que puguis fer per mantenir aquest feedback, ara encara més necessari perquè no pot ser presencial, no pot ser directe com estàvem acostumats, encara més, no? I em fa il·lusió perquè el llibre va sortir a finals d'agost, però perquè ens entenguem va sortir per arrencar la reentrée o la tornada a certa normalitat, que no la tindrem mai més, aquesta normalitat del setembre, perquè ens entenguem, no? Els cicles aquests que ens hem inventat, i des de setembre fins a dia d'avui estic molt content perquè malgrat tot continua doncs això en boca dels lectors. Vaig rebent constants feedbacks tant a través de mail, de Twitter, d'Instagram, missatges directes de persones que se'l van llegint, persones que l'han disfrutat, que han entès molt més com funciona el món jueu, d'on arrenquen molts dels prejudicis que hi han hagut en l'antisemitisme, en el judaïsme de casa nostra, en això de que tenim molt de jueus i no ho sabem. Tots aquests detalls que, com tu deies, van arrencar l'any 2007 amb la construcció també de la novel·la El pont dels jueus i que per mi no és que la necessités, però la veia molt clara una continuació natural del pont dels jueus, que és això. Tu ja ets conscient que aquí crearies un univers amb recorregut. Sí, i vaig ser molt... O sigui, ho vaig veure molt clar i vaig veure que hi hauria una continuació o que podria treballar en una continuació a mesura de parlar-ne, no? D'anar a fer clubs de lectura del pont dels jueus i de parlar amb la gent i de veure que el pont dels jueus acabava d'una determinada manera que feia que volguessis donar, diguéssim, més recorregut a aquella història protagonitzada per aquest personatge, que és Pere Baró, que és un personatge real, que és el constructor que rep el 1316 l'encàrrec de reconstruir el pont de Besalú. I així com el pont dels jueus veiem la construcció del primer pont, a Paraula de jueu veiem precisament això, no? L'encàrrec que rep Pere Baró en el primer llibre, que era el de refer aquest pont, perquè quan Pere Baró arriba li donen un manuscrit per llegir i que és el que també llegim nosaltres com a lectors i és el que passa, és la trama del pont dels jueus, que t'explica com Prim Llombard, aquest mestre de l'escala de la Llombardia amb el seu fill, es troba en la situació que es troba per aixecar aquell pont, no? I llavors un cop Pere Baró tanca aquest llibre s'ha de posar a reconstruir, és a dir... Fer la feina, exacte, que li han encarregat. Ell té un compromís, l'ha de complir. I s'acabava aquí la novel·la. Per tant, era com un punt i seguit, com si hagués aquesta continuació natural, aquest episodi 2, no? Que diguéssim, bé, anem a veure com li va a aquest home, la reconstrucció. Evidentment no ho tindrà fàcil perquè és segle XIV i ja sabia que aquí és on començava les turbulències entre jueus i cristians i per tant, després aquí sí que hi ha hagut feina de molta documentació per poder oferir als lectors un terreny que quan el trepitgessin no s'enfonsés, sinó que fos una cosa sòlida i que poguessin veure aquella Catalunya del segle XIV, Girona, Besalú, Banyoles, Barcelona, com era, com pensaven, com vivien, com menjaven, com s'estimaven, com s'estomacaven, com era, i com... Allò que a mi m'agrada tant dir que per això jo crec que funciona la novel·la històrica malgrat el pas dels anys, perquè ens agrada molt que ens expliquin què va passar quan nosaltres no hi érem, no? Doncs aquesta és una oportunitat, no? Agafar-te de bracet i portar-te a aquella Catalunya del segle XIV per viure una època molt convulsa i molt turbulenta, i això per una novel·la històrica sempre crida molt l'atenció. I a més, aquest èmfasi que hi poses quan en parles d'aquesta etapa històrica, clar, a mi em fa pensar, deu ser historiador, i llavors busques i dius, és periodista. Llavors entenc aquest afany de conèixer i de saber, però realment hi ha molta base, és a dir, hi ha molts detalls
hi ha molt argot, hi ha molt vocabulari, moltes coses que dius, ostres, penso, potser de petit tenies aquesta vocació d'història, d'arqueologia, de... Saps què passa? Que jo crec que determina el lloc que has nascut, com ets i llavors diguéssim, els interessos o les inquietuds que et puguin marcar al llarg de la vida. No? Jo amb 14 anys feia de guia turístic a Besalú perquè realment, allò que diem, no? Les pedres, si més de tocar les escoltes, t'expliquen coses, parlen, no? És veritat, o sigui, què vol dir que les pedres parlen? Vol dir, més enllà de la imatge i de la metàfora, que si tu les estudies, les vols conèixer, les vols analitzar, les vols contextualitzar, entendràs què hi fa aquella pedra allà i qui l'hi ha posat i per què, no? I potser ara no li acabes de veure el sentit, però si estudies el seu entorn entendràs què hi va fer fa uns quants anys. Doncs això és el que em va portar, quan estava fent de guia turístic, a preguntar-me qui havia fet aquell pont que jo ensenyava a la gent que venia a Besalú i com era l'època que l'havia vist créixer. No? Llavors, clar, a partir d'aquesta curiositat et vas documentant, vas estudiant, entre cometes, vas contrastant, et vas entrevistant amb persones que et poden ajudar a entendre aquella època, això que dèiem, no? Com era l'època tant a nivell social, econòmic, polític, perquè tot tenia a veure, no? Llavors també detalls, jo crec que a partir dels detalls és com agafes l'interès del lector o de la lectora a voler conèixer i a voler continuar aquella aventura, no? A partir de què menjaven, a partir de com eren els rituals, de com era doncs, entrar a tal sinagoga o tal altra i què s'hi feia, què s'hi deixava de fer, com es feia el sabó, per exemple. D'aquests detalls n'hi ha molts a la novel·la i trobo que ho fa, això que dius tu, totalment interessant perquè llavors realment almenys a mi, m'obliga a veure, això sí és veritat, i comproves i dius, ostres, sí, no? I llavors fas un càlcul i dius, a veure, visc a Girona, que és una ciutat amb un dels calls jueus més importants d'Europa, anem a passejar per aquest casc antic i tu mires diferent, és a dir, la mirada sí que et canvia. I he parlat amb molts lectors que em diuen, vull que s'acabi el confinament municipal per anar-me'n a Besalú i aquell pont que he fotografiat 1000 vegades me'l miraré diferent. Sí, és que totalment d'acord. Jo penso que si tu, és això que dèiem, no? Dotes de contingut aquestes pedres, fa que despertis en l'ànim, en l'esperit dels lectors, aquesta voluntat de llavors voler conèixer els escenaris reals, perquè molts ho són i que encara estan dempeus, per on passen aquestes històries i tornar-les a reviure. I de fet, jo això he convidat molts anys a fer-ho, a Besalú mateix, he fet de guia turístic, passejant pels escenaris del pont dels jueus. Ara he gravat un podcast que ben aviat estarà penjat a la pàgina web de l'Ajuntament de Besalú per poder fer tu, amb el teu mòbil, descarregant-te i anar-te aturant a diversos llocs que són claus pel desenvolupament de la novel·la, amb fragments llegits per mi, però és que el mateix he fet, per exemple, a Barcelona, amb la Barcelona de Paraula de Jueu. Barcelona és un dels grans escenaris d'aquesta novel·la, com dèiem, a part de Besalú, de Girona i de Banyoles. Hi ha tota la trama que passa a Barcelona, que també te la pots descarregar amb un podcast que he gravat i que et situa precisament darrere, perquè ens entenguem, al Palau de la Generalitat, que és on hi havia el call major. A Barcelona hi havia dos calls, el menor i el major. Es va engrandir perquè precisament la població jueva va créixer durant aquell segle XIV, i durant aquesta novel·la, al segle XIV, que nosaltres estem veient i trepitjant perquè en Guim Llombart i en Nissim Ben Roent el girondí s'hi instal·len en una casa de prop de la sinagoga major, clar, els lectors poden tornar-ho a recórrer i tancar els ulls i amb la meva veu que li llegeix un fragment de quan s'internen per aquells carrerons i clar, jo crec que ho vius i ho sents molt més, no? I a més, aquesta novel·la jo crec que té moltes capes de lectura, perquè te'l pots llegir com una novel·la històrica, com una novel·la d'aventures, com una novel·la fins i tot d'intriga, com una novel·la romàntica, perquè té molts i molts ingredients i alhora també hi ha intríngulis així com del poder, aquesta política, aquestes històries que dius, home, si això al segle XIV ja passava, t'ajuda també a entendre d'on venim i a interpretar també una mica el present. És que moltes vegades els exercicis que et conviden a fer les novel·les històriques són aquests, és a dir, primer traslladar-te a l'època on vulguis que passi aquella història, al segle XIV, aquesta Catalunya que dèiem convulsa, llegir els fets que passen a partir dels ulls de la gent que viuen i pateixen aquella història, però llavors veure que allò pots extrapolar-ho també, en certa mesura, als teus dies, no? Per exemple, en el fet de com actua el rei amb els jueus i amb els cristians, com en determinats moments de la història i també de la trama ho reflecteix en una conversa que té amb el rabí de la sinagoga, li fa veure que
d'avui per demà ja no necessita dels seus serveis perquè ell s'estima més a cuidar els seus i els seus interessos, i llavors clar, veiem que els interessos continuen polítics o econòmics movent el poder de llavors i d'ara, no? I per tant no hem canviat tant en aquest sentit. I moltes altres de les reflexions que es fan sobre religió, sobre certs valors, tampoc no canvien tant, i és al marge de si professes una religió o una altra. Té molt més a veure això, no? Amb l'ànima de cada persona, amb el que tu tens a dins i amb el que tu entens per ser bona persona o no, que, insisteixo, és al marge de si ets cristià o jueu, i en aquest sentit en Quim i l'Ester representen això, no? Al marge de si ets cristiana o sots jueu, hi ha una cosa que es diu, per exemple, amor, que va per sobre de tot això, i per tant, si tu et mou l'amor, encara que pugui semblar de vegades un sentiment molt passat de moda, coi, veiem que el món es mou per l'amor i pels diners, no? Llavors dius, aquestes persones faran tot el que calgui per amor, al marge de les seves inclinacions polítiques, socials o econòmiques o religioses. Per què? Perquè t'estimes realment l'altre, no? I a més, això que dius d'aquesta dualitat que hi ha tota l'estona tant en l'anterior com en aquesta entre cristians i jueus, em sembla molt il·lustratiu que sigui un pont el que acaba unint, en aquest cas, aquests dos personatges, i el que fa reflexionar sobre això, no? Sobre la possibilitat o no d'entesa entre dues concepcions diferents a nivell de religió, en aquest cas. I en aquest sentit jugo amb el títol de la novel·la de Paraula de jueu, en el sentit que per mi, perquè hi hagi entesa, perquè aquest pont de diàleg es pugui establir entre l'un i l'altre, entre un cristià i un jueu, entre un negre i un blanc, entre un que pensa que ha de ser el seu poble independent i l'altre que no, que ha d'aglutinar totes les regions del seu país, és precisament, i abans que res, la voluntat de voler-se entendre. Aquesta paraula per mi és clau, la voluntat d'això, voler entendre l'altre, voler posar-se a la pell de l'altre, no voler imposar, sinó voler conèixer, voler compartir. Tots aquests valors, totes aquestes paraules, crec que són pedres fonamentals per aixecar, per bastir pilars d'aquest pont que s'ha d'establir. Per tant, això ho pots posar-ho també a qualsevol moment, en qualsevol època on hi ha hagut molts problemes d'entesa entre diverses comunitats, bé sigui per qüestions religioses o per qüestions polítiques, no? I per tant, aquesta idea també hi és a la novel·la i és una altra capa de lectura que també tens per fer a Paraula de jueu. Amb tot el que hem anat dient, queden més fils per estirar, més universos per buscar, per descriure? Jo, personalment, així com tenia molt clar i veia molt clara la continuació del Pont dels Jueus en Paraula de jueu, com he explicat moltes vegades, t'haig de ser franc i sincer, us haig de ser francs i sincers, que per mi s'acaba aquí. Però qui no et diu que vas a fer un club de lectura, quan les coses es puguin normalitzar i no hagin de ser virtuals, i algú et diu, escolta, veus que per aquí... Sí, no creus que per aquí podries tibar d'aquest fil, o penses que aquí podria... I et fa veure alguna cosa que tu no has vist perquè estàs tan posat que et fa falta una mica de distància per veure segons quines coses, i et fa veure alguna cosa que podria, però de moment, i en principi, jo no hi veig una trilogia, que sé que hi ha molta tirada de fer-ne, i tetralogies i tal. Jo, en principi, amb aquestes dues ja firmo. I això que et deia, i la voluntat de convidar quants més lectors millor a voler passar aquest pont, voler viure aquesta aventura, que es pot veure i llegir sense necessitat d'haver passat pel pont, tot i que, evidentment, si has passat pel pont tot plegat et sona molt més, però clar, són èpoques diferents, tots els personatges que puguin sortir referenciats a Paraula de jueu que venen del Pont dels Jueus s'entenen i es coneixen perfectament i res grinyola, o intentat... No cal haver llegit l'anterior, Sí, però la invitació és a això, no? A voler-te deixar sorprendre per aquest viatge cap a una època on les paraules realment eren màgiques, les paraules eren molt potents i podien o crear vida o generar molta mort, no? I aquesta dualitat també de la paraula, de la força de la paraula, trobo que és molt atractiva. I és molt atractiva i molt necessària recuperar això, que res és innocent i les paraules són realment armes molt potents en el millor dels sentits. Moltíssimes gràcies per haver vingut a la llibreria. Gràcies a tu. Us recordo que tant aquesta xerrada com totes les conferències que en Martí Gironell ha estat fent a la Casa de Cultura sobre diferents referents de novel·la històrica les trobareu al nostre canal de YouTube, i que aquest dimarts és l'última sessió en la que parlarà sobre Walter Scott. Així que res més, fins aviat i bones lectures.